Bon dia, soc Àlex Martí i vinc a portar-vos una nova entrevista per la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital de l'UDG. En aquest cas, estic amb el doctor Xavier Ureta i bé, breument, a què et dediques i quina és la teva especialitat? Hola, bon dia, Àlex. Jo sóc metge especialista en medicina de família i comunitària i jo tinc una consulta mèdica de medicina de família, però a la vegada també sóc professor de la UDG a la Universitat de Girona a infermeria, amb col·laboracions molt puntuals, amb alguna cosa en medicina, i sobretot faig bàsicament la primera part d'anatomia i fisiologia, primer un terç de l'assignatura, i la fisiopatologia humana a segon de manera troncal. Estem aquí per parlar del Covid, de la pandèmia, i volíem preguntar sobre els símptomes del Covid. Quins són els principals símptomes de la Covid i també com és que hi ha persones que els pateixen d'una forma més greu que d'altres? Els símptomes principals de la Covid des d'un inici van estar molt ben descrits, després se n'hi van anar afegint alguns altres. Els més importants sempre són l'ofec, la dísnea, la manca d'aire, la febre, l'astènia, el xafament, mal d'ossos, malestar general, i després se li van anar afegint altres molt importants com la pèrdua d'olfacte, la pèrdua de gust, alteracions vasculars i alguns desordres intestinals digestius, que després a partir d'aquí ja venen un llarg etcètera de símptomes que ja no serien principals però que es podrien observar en pacients Covid i post-Covid, que hem de pensar que el Covid com a Covid és l'ofec, la febre, la dísnea, el malestar i la complicació, sobretot la pneumònia posterior, i després la pèrdua d'olfacte i gust, que són més posteriors i a vegades inclús formen part del post-Covid. Per què hi ha gent que la pot patir més o menys? Bé, hi ha malalties prèvies, situacions prèvies en què el malalt pot ser més susceptible a que aquesta malaltia es compliqui. Hem de ser molt conscients de que el que realment fa complicar-se el malalt no és la infecció per Covid, sinó és la reacció inflamatòria que fa el nostre cos contra aquest virus. Hi ha gent que té una reacció inflamatòria molt exagerada i es complica moltíssim, inclús fins la mort, i hi ha persones que tenen una reacció inflamatòria molt controlada, molt lleu, inclús asimptomàtica, i que fa que el virus passi de puntetes pel sistema immunitari. El fet que nosaltres tinguem una reacció immunitària molt greu, molt important, molt intensa, passa perquè nosaltres tinguem prèviament malalties com, per exemple, diabetis, hipertensió, malalties reumàtiques o malalties autoimmunitàries que poden predisposar a que aquesta reacció inflamatòria que té el nostre organisme contra el virus sigui molt exagerada i acabi molt malament. Llavors podem dir que existeixen aquest tipus de malalties prèvies que fan que llavors sí que sigui més greu els símptomes, oi? Efectivament, hi ha el concepte de l'edat, els anys evidentment hi juguen, però encara és més important els antecedents personals de cadascú. No tan sols les patologies prèvies, com poden ser, per exemple, insisteixo, malalties com la hipertensió, la diabetis, malalties respiratòries cròniques, no totes, algunes d'elles, i sobretot malalties autoimmunes, reumàtiques, etc., que poden estar relacionades amb una resposta exagerada a la infecció del virus, sinó també el tema de l'edat no ajuda, però és molt paradoxal veure com hi ha gent de 100 i pico d'anys que ha tingut el virus, l'ha superat perfectament bé, sense massa clínica, i hi ha hagut nanos de 12, 15, 16 anys que han hagut d'estar intubats. Aleshores, això insisteixo que hi ha encara moltes coses per conèixer, però que les pautes van de que la predisposició a que el nostre sistema immunitari reaccioni de manera exagerada depèn d'aquestes malalties prèvies i condicions prèvies. També s'ha parlat, per exemple, del grup sanguini. Hi ha grups sanguinis, la A, la B, que poden ser més sensibles, o el 0, que pot ser més resistent. Tot això encara ens falta anar estudiant i anar investigant per quines són les causes que hi ha pacients que milloren i alguns que se'ns empitjoren a vegades incomprensiblement. Per altra banda, una altra cosa que també és digna d'estudi, diguem-ne, i també han portat molt de cap als professionals, és el tema del contagi. Perquè sembla ser que a vegades hi ha gent que està en contacte amb un positiu i no es contagia, i gent que estan en contacte amb un positiu molt poc es contagia ràpidament.
Què en podem dir sobre això? El tema del contagi està molt clar i molt relacionat amb el tema de baixar-nos la mascareta. Per què? Perquè nosaltres quan parlem emetem petites gotetes de saliva que es diuen microgotes de fluga que queden en suspensió en el nostre entorn en els següents minuts d'haver parlat un discurs normal com el que podem tenir nosaltres. Hi ha persones que quan s'exposen sense mascareta, persones que han parlat amb veu alta i sense protecció, tenen molt més risc d'agafar-ho, i més si no és un lloc tancat sense ventilació. Per tant, el fet de portar la mascareta no tan sols evita que ens entri el virus, sinó evita que la persona que està parlant l'emeti, o propagui, d'acord? Per altra banda, el fet que hi hagi ventilació, si jo expulso aquestes gotetes, perquè aquestes gotetes que estan en suspensió són ràpidament ventilades o absorbides, el risc també baixa molt. Sí que és cert que després depèn una miqueta del concepte de càrrega viral. Què és el tema de càrrega viral? No és el mateix que jo tingui una relació amb una persona molt estreta, molta estona, i que sigui un gran contagiador, a no ser que tingui un contacte fortuït, puntual, i en un lloc airejat, i mantrin molta menys càrrega viral, molta menys quantitat de virus. Això té una certa predisposició a com esdevindrà el procés i el progrés de la malaltia. Si jo tinc una càrrega viral molt alta, el meu sistema immunitari es queda més sobtat i té més tendència a reaccionar de manera exagerada. Hi ha el concepte dels supercontagiadors i dels contagiadors normals. Hi ha pacients que encara no sabem molt bé per què, tenen una gran capacitat, una gran taxa de contagi. Potser perquè emeten la seva veu de manera, la projecten molt forta, potser perquè tenen un to de veu molt alt i projecten molta més saliva, potser perquè tenen un tipus d'immunitat que és molt feble i tenen una quantitat de càrrega viral en aquestes gotetes molt més alta. Ho estem estudiant. Certament, les variants britàniques, per exemple, ha canviat una mica les regles del joc i sembla ser que té una certa resistència a morir en l'entorn, per qual té una facilitat més àmplia de propagar-se. Per qual això podria encara empitjorar més el fet de que sigui més fàcil contagiar-se en un entorn tancat o sense mascareta. Per altra banda, se sap per què algunes persones són asimptomàtiques o es té alguna pista de per què pot ser? I que una persona sigui asimptomàtica està relacionat amb si pot contagiar més o menys a altra gent? Efectivament, hi ha pacients asimptomàtics i això està molt lligat amb el que comentava abans de la càrrega viral. Si jo tinc una molt poqueta quantitat de virus que m'entra i el meu sistema immunitari el controla, puc tenir la sort de patir la malaltia, gestionar-la bé i no tenir símptomes. Per altra banda, si jo tinc una immunitat molt enfortida, sobretot una immunitat relacionada a nivell de mucoses i tal, molt enfortida, pot ser que encara que entri força càrrega viral mantengui el virus a ratlla i sigui com cuidador asimptomàtic del virus. Això ho estem veient. Per altra banda, el fet que nosaltres tinguem aquesta capacitat no vol dir que no puguem propagar-lo. Sí que és cert que l'asimptomàtic, com que no té febre, no té tos, no té, que eren els símptomes importants que havíem de dir abans també, la tos important, forma part d'aquesta disnea, d'aquest ofec i aquesta pneumònia, no té tos, no propaga, no emet tantes gotes en suspensió, perquè el que està asimptomàtic no tus, no sua, no emana tots els fluids que poden ser portadors del líquid. Ara, l'asimptomàtic pot arribar a ser un vehicle de contagi si hi ha un contacte íntim amb una altra persona, sí que pot arribar a ser-ho, però que amb les mascaretes, el d'hidrogel, la ventilació i tot plegat, un asimptomàtic té una capacitat de contagi que cau en picat respecte a una persona simptomàtica que tus, que esternuda, que té febre, que sua, perquè emana molts més líquids, moltes més substàncies que poden ser potencialment contagioses. Per últim, què se'n sap de la immunitat que s'adquireix una vegada s'ha passat la Covid-19? És molt duradora, se sap més o menys quan dura, i és possible infectar-se 2 vegades o ja ha passat? Bona pregunta, Àlex. De fet, el tema de la immunitat és un dels grans temes per respondre encara de manera clara i científica. És a dir, hi ha de moment conjectures, hi ha teories de com pot anar més o menys el tema de la immunitat. La meva experiència personal d'un parell de pacients que he tingut en consulta que van tenir el Covid ara farà un any, dels primers que van tenir infectats aquí a Girona, els he repetit el tema dels anticossos en sang
i encara eren presents. Això que em fa pensar a nivell personal propi de la meva experiència directa, de que la immunitat que es crea amb un pacient que ha generat un Covid simptomàtic i o es vacuna del Covid, la immunitat rondarà aproximadament l'any o inclús sent molt optimista any i 2 o 3 mesos, estem parlant d'uns 15 mesos aproximadament. Al principi es parlava d'uns 8-9 mesos, jo crec que podem ser optimistes i parlar ja de l'any, sense embuts, no? De cobertura d'aquesta immunitat. Ara bé, contagiar-se una segona vegada, què passa? És un virus que és molt inestable. Al ser inestable crea moltes còpies i algunes d'aquestes còpies són imperfectes. Però són imperfectes però viables. Si són imperfectes i es moren perquè són imperfectes no passa res, però les imperfectes que són viables i sobreviuen són les mutacions. I aquestes mutacions poden anar perquè siguin més supervivents en l'entorn o perquè siguin més supervivents en el medi aquós o que siguin més supervivents en altres situacions. Saps què vull dir amb això? Que, tot i que s'estem vacunant d'una sèrie de condicions que contempla la vacuna, petites mutacions poden fer que ens reinfectem. O bé ens tornem a reinfectar de la mateixa soca un cop vacunats o un cop passat, és molt difícil. Mai en medicina pots dir mai, perquè hi ha hagut alguns casos descrits als Estats Units, a Anglaterra, de reinfeccions. Molt estrany, molt estrany, molt estrany. No impossible, molt estrany. Però sí que el fet que hi hagin petites mutacions que es puguin escapar a aquesta, encara que l'hagis passat Covid per infecció, com que t'hagis vacunat, t'estiguis enfrontant a una altra variant del virus lleument mutat, però que permeti generar un altre cop una infecció en el teu organisme. Això pot passar. Per això és tan important el ritme de vacunació, perquè nosaltres atrapem al màxim possible el virus que està ara mateix aquí per no donar-li possibilitat a que muti, a que no faci tantes mutacions. El ritme de vacunació és clau. I abans de l'estiu hauríem d'estar, o com a molt tard, després de l'estiu hauríem d'estar sobre la immunitat de grup, que és a partir del 60%, i agafar una velocitat i una empenta amb les vacunacions que desitgem tots. I bé, això és tot per aquesta entrevista. A reveure.